salvat els guerrers. Sí, i ho ha fet el poderós Freezer. Què és aquesta càpsula? Comprovació pel monitor. Mireu, em sembla que és un nen guerrer. I se'n va cap a un planeta que es diu Terra, que és molt lluny d'aquí. Disparem? Sí. Deixeu-lo tranquil. Aquest territori és d'en Freezer, que reculli el que ha sembrat. Avui a nosaltres ens toca envair 7 planetes. Encara que sigui una criatura, en Freezer ha permès que s'escapés un guerrer. La seva feina és exterminar tots els guerrers i dominar sol aquesta zona. Encara no ho ha aconseguit, perquè és un orgullós que té massa fums. En Freezer encara no és prou dur. Només han passat 20 anys. Excel·lentíssim senyor. Freezer. Pare, et trobes bé? No vinguis aquí, fill meu! Exterminarem tots els guerrers. Pare, pare! He notat les ones d'energia que desprèn. Si és aquest, en Freezer deu ser mort. Poderós senyor, una feina ràpida i perfecta. Ara tots els guerrers estan exterminats, excel·lentíssim senyor. Mira que arribes a ser ximple. Tot i que un raig explosiu l'ha tocat de ple, el guerrer ha pogut enviar una bomba d'energia. Encara és viu, nois. Aneu-lo a buscar. Sí, senyor! No està gens malament. Està bé que hagis mort el meu germà. Però s'ha acabat tot. A partir d'ara t'espera un infern de debò. Em complauré veient com pateixes en aquest infern. No tindré pietat. I et destrossaré, noi. Una vegada més. En Freezer no podia, però jo, en canvi, em puc tornar a transformar en molt pocs segons. Què? Pren-t'ho com un honor, això de poder veure la meva última transformació. Seràs el primer i l'últim. Quina força! Té molta més energia que en Freezer. Què? Comencem?
Guerrer? I ara què? Això és tot el que sap fer un superguerrer? Saps què? M'entretens força. Què? Que és avorrit. El superguerrer només existeix en les llegendes, de fet. Ara entenc que el meu germà no et pogués matar. Però... T'has confiat massa, noi! No t'he dit que no sóc com el meu germà, jo? Eliminaré aquest planeta! Simple. M'hauria agradat aplaudir la teva manera de lluitar, però recorda que sóc el més fort! No puc permetre que caigui sobre la terra! Ho sento, nano. Ara viuràs la fi del planeta i de tots els superguerrers. Ho has entès bé? Aquest cop us perdonem. Torneu cap a casa, vinga! Posa't davant seu si t'atreveixes. El món ha perdut tota la sensibilitat. Això mateix, Son Goku. Oh? Tu! Cola! No, no pot ser. Que no s'havia mort fa temps.
està. No em podreu guanyar si només arribeu fins aquí. Això no! Però si ni tan sols he pogut veure com es movia. Però què has fet? Digue-m'ho. Un canvi de lloc instantani. Què? Així tu també el pots fer? Què vols dir? Oh! Tu també! Ah! Finalment em demostres el poder que tens, superguerrer. Ara sabrem qui és el més fort de tot l'espai. Però recorda que no m'has pogut guanyar mai. En un tres i no res, l'ordinador principal del gran senyor em repararà i encara seré més fort. I ja pots lluitar desesperadament contra meu, que sempre em refaré i cada vegada seré més fort que abans. I això vol dir que no em podràs guanyar mai. Encara que et destrossi tot el cos? Intenta-ho si t'atreveixes. I ara què? On és la teva superenergia, ara? Ja has arribat al punt final. No subestimis mai els superguerrers!
Què passa? Gràcies, Vegeta. 2 superguerrers alhora? No m'agraeixis res, Son Goku. No t'he vingut a salvar. És un altre motiu el que m'ha fet venir. Recorda que t'he de vèncer jo, ningú més. M'és igual que hi hagi més micos. No m'importa gens. Us enviaré a tots al mateix lloc. Ah, sí? No m'ho crec. Tant de bo rebentessis! Et liquidaré, en pots estar segur! És un monstre. Ens està xuclant l'energia i ell està ben fresc. Et pots moure, Vegeta? No em parlis com si fóssim amics. Si continuem així, segur que ens matarà. No podem fer res més que atacar-lo amb tota la nostra força. I tots dos alhora. No vull que em donis ordres, tu! Es tracta de que t'enrevís! Ara bé... Tota l'energia, entesos? No m'ordenis el que he de fer! liquidarem! He fet servir gairebé tota l'energia. Pensava que finalment l'havien mort. Però què és això? En Kola, el que acabeu de liquidar, va ser creat per la tecnologia del gran lluitador. Encara us queda prou energia per lluitar contra aquest exèrcit de coles metàl·lics? De debò us penseu que podeu guanyar aquest exèrcit? No podem fer una altra cosa que lluitar.
Em sento marejat. Oh, ja venen.